Abajo, ¿más bien? Ahora sí pues nos dice cómo, mira, vamos a poner la mesa así. Enganchala aquí. Y así hasta cubrirlo todo. Lo primero es poner esto que se llama puente. Ah, vale. ¿Para qué sirve? Se rompe la punta que nos haga esto. Ah, mira, así lo haremos ahora, ¿eh? Y desde el puente le ponemos esto y así. Dani, ¿tienes a tu padre? No, ya no. Ni en la cabeza ni en las partes íntimas. A la mujer no se me pega en el pecho. Segundo, no se puede estocar o pinchar, que es esto. Esto no se puede hacer. Y tercero, evitar pegar con fuerza, porque podéis romper el arma. Y os aviso, el que rompe aquí paga. Y no rascar tampoco el arma del suelo, ¿eh? Y si deja apoyar el arma, la apoyáis por el pomo, nunca por la punta. Pues ahora, podéis coger por aquí y empezar a... ¿Hay equipos? No, bueno, hay juegos, pero más adelante, ¿eh? Vale, pues yo voy al campo. Vale. Ah, me ha tirado. Alex, tío, ayúdame, que te sale. ¿Ves? Alex, tío, me pesca por el quita, hombre. Ay, ay, que me ha tirado. Nada, huyendo. No, algo. Ay, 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 ay. Te va a dar, ¿eh? No se coge la flecha, no se coge nada. Porque eso es muy importante. Porque si yo cojo la flecha, suelto, me voy a hacer daño. Si pongo el dedo aquí arriba, me voy a hacer daño. Por eso, con solo 2 dedos, se pone un instrumento de trabajo hacia atrás lo máximo que se pueda i se deja tirar. Esperem que no hi hagi ningú davant. Ah, vale. ¡Qué chulo! Vale, vale. Més fort, has de tirar més enrere tu. No has tirat prou enrere. Perdón. Vale, a ver. Daudo, ¿me traes uno? No, cuidado. No tiris mentre hi hagi algú al camp, per favor. A ver. No tireu si hi ha algú al camp, alto. Ahora, venga, un segundo, nos vamos para allá todos. Ahora que ya me escucháis todo. Si hay alguien delante, en el campo, no se tira, porque le podéis dar. Si queréis coger otra flecha, rodeáis, vais por el lado y cogedle hasta la mesa. Vale. Donde yo viene.
Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Qui tenim aquí? Doncs jo em dic Marta i sóc la dinamitzadora de l'Espai Jove de les Planes i bueno, avui amb el motiu de Festa Major hem organitzat una activitat de soft combat, d'arts and craft i també tir amb arc. Ai, què t'ha semblat de moment? Doncs molt guai, als joves els ha agradat molt, sobretot el soft combat, que és un espai per desfogar-se una mica, també ho fan supervisats, òbviament, és una activitat segura, divertida i original i els agrada molt. El soft combat és això d'aquí al costat, oi? Exacte. I no et preocupa que nens tan petits estiguin picant així? No ho veus perillós? No, realment no, perquè les armes, entre cometes, són de goma espuma, tenen els escuts també, estan supervisats en tot moment, també les armes se les fabriquen ells mateixos, llavors és com un plus, no?, de fer alguna cosa amb les mans, que després la pots utilitzar, i també sobretot per cremar energia, per desfogar-se. I aquí està fent el craft. A veure, ens hi acostem, a veure què estan fent. Claro. Perquè veig que hi ha petits i grans aquí. Sí, hi ha de tot, petits, grans, han vingut un grup de gent més 45, abans també. Aquí teniu l'espai cos, l'espai jove, i aquí estem fent el taller. I després, si anem cap a baix, veureu el tir amb arc. A veure, anem? Doncs aquí tenim el tir amb arc i també és una activitat segura perquè si us fixeu les puntes de la fletxa estan reforçades, amb goma espuma, amb cinta, i així doncs treballen una mica la força, el motriu, la punteria. Sobretot la punteria. Sí, sobretot la punteria. Mira què? Aquella l'ha encertada. Sí, sí. No ho hem captat, però l'ha encertada. Hola, ens voleu dir alguna cosa? Hola. Què us ha semblat l'activitat? Nos encanta. Us encanta? Bien! I bueno, què et va cridar l'atenció d'aquesta activitat? Com és que vas decidir fer-ho? Doncs mira, va ser potser una cosa de timings, perquè volíem una activitat relativament innovadora per fer a la Festa Major, que és un esdeveniment així una mica més gran. I bueno, vam veure l'oportunitat i ens havien parlat bé de Soft Combat Barcelona i doncs, ens vam posar en contacte i ho vam quadrar. I llavors tu seràs de les que també parlarà bé de l'entitat? Exacte, sí. Així es fa. Moltes gràcies, doncs. De res. Doncs molt agraït i fins una altra. Fins una altra.